No despenjar-se del grup capdavanter, aquest és l'objectiu del Terrassa Futbol Club en l'arrencada de la segona volta de la Lliga, que comença aquest cap de setmana. Els de Miqui Carrillo tornen a jugar a casa i ho faran diumenge davant d'un dels equips més en forma de la competició, el Manlleu. Està clar que el conjunt agarenc ha de trencar amb la dinàmica d'empats a casa, resultats dels seus dos últims compromisos a l'Olímpic contra Castelldefels i Cerdanyola. No sumar els 3 punts en aquesta jornada podria allunyar el Terrassa dels llocs de play-off, dels que els separen només 2 punts. Els de Carrillo, però, hauran de superar un Manlleu en ratxa. Els osonencs sumen 5 victòries en els últims 6 partits, 15 punts que els han permès somiar de nou amb l'ascens. L'equip que dirigeix l'exterracista Jordi Dot és 8è, amb 3 punts menys que el Terrassa. En el partit d'anada, els agarencs van guanyar per 1-2. Per aquest partit, Carrillo tindrà les baixes segures de Montero amb tendinitis, Casasayas i Pedro García, aquests dos últims en la recta final de les seves lesions. Gallar, que pateix un microtrencament, no està descartat del tot i podria entrar en la convocatòria. Sagarra està recuperat de la sobrecàrrega muscular, però Mario, amb molèsties a l'abductor, no ha entrenat en tota la setmana. El defensa, doncs, serà dubte fins l'últim moment. Les novetats en la convocatòria seran Isaac Maldonado i Sergi Pérez. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Albert Català Ferran, del Col·legi de Lleida.